A la Garriga, la Fundació Universitària Martí Lomà ha inaugurat un nou curs lectiu i ho ha fet amb Ubaldo Iriso, de la Divisió d'Acceleradors del Sincrotró Alba. Iriso va explicar què són els acceleradors i per què serveixen. Els camps en els que treballa un sincrotró com l'Alba són la investigació farmacològica, dispositius electrònics o bioalimentaris i, tot i ser un instrument científic de primeríssim ordre, és molt desconegut pel gran públic. El més mediàtic és el de Ginebra, perquè fa 27 quilòmetres. El de Sant Cugat del Vallès en fa 270 metres, però no per això és menys important. El sincrotró Alba està a disposició d'empreses científiques, farmacèutiques o tecnològiques que necessiten dur a terme investigacions o experimentacions d'alt nivell. El sincrotró en si mateix, nosaltres, els treballadors d'allà, ens encarreguem de tenir-ho tot a punt perquè vinguin usuaris per fer els seus experiments. És a dir, nosaltres investiguem, però els que fan la investigació per mantenir el sincrotró en les millors prestacions possibles. Però són els usuaris que lloguen el sincrotró per fer els experiments els que fan les seves línies d'investigació. I generalment són molt reacis. Les farmacèutiques que venen per investigar el Covid no ens diuen què és el que han trobat. Ja ho trobarem quan ho facin, ojalà ho facin aviat.